Hola a tothom i benvinguts una altra setmana a la segona, a l'altra freqüència. Avui portem a nous convidats i també portem al meu company, l'Alan, i m'agradaria que ara pogués dir hola. Doncs, hola, estic molt content de poder estar aquí a la segona setmana, de la segona edició de la segona freqüència, de l'altra freqüència, perdó, i amb nous convidats i un nou tema. I abans de res també m'agradaria dir que recordeu que podeu escoltar el podcast a YouTube, Spotify i tots els agregadors de podcast principals i ens podeu trobar a les nostres xarxes com a l'altra freqüència. Bé, has dit un tema, però potser en parlem de varis, també? Així que a veure de què parlem. I doncs com he comentat, i com tu també has comentat, portem a nous convidats i aquesta setmana n'hem portat a 2. La setmana que ve, a la tercera, no en portarem a 3, però sí, n'hem portat a 2. Doncs ells són en Pol Sánchez i en Roser Fernández i, bona tarda. Bona tarda. Doncs m'agradaria començar preguntant-vos si sabeu per què justament us hem portat a vosaltres aquí. A veure, som del cercle proper, no?, per si d'una manera. Podríem ser uns candidats a venir. I visquem a Tordera i, bueno... Bé, doncs considerem, entre l'Alan i jo, les vostres respostes també han sigut potser acertades, ja que tenim més facilitat per comunicar-nos, però amb l'Alan i jo hem considerat que sou candidats més apropiats perquè porteu o feu temes que no molta gent fa. És a dir, per exemple, ja ens els explicareu, però sí que la gent els coneix, però potser, no, com he dit, no els fa o no en fa tant. Sí, els té sonats, però no ens coneix al 100%. Sí, això. Benvinguts a l'altra freqüència, un programa amb una altra mirada. Ai. Vale, doncs voldria començar ja amb les preguntes per a cadascú, preguntant, què feu? Expliqueu-nos què és el que no tanta gent fa, perquè per això. Per exemple, Roser, comença tu. Bueno, jo no és que faci moltes activitats així interessants, o sigui, principalment en el meu temps lliure em dedico a jugar a videojocs, llegir llibres, escriure i també tocar la guitarra, que és un dels meus hobbies favorits, i això, m'agrada molt la música i aquest món. Molt bé. I tu, Pol? Jo, en contrast amb en Roger, jo de la música res, jo soc més matemàtic per si d'una manera, i en el meu temps lliure passo amb el cub de Rubik, però també jugo a videojocs i llegeixo llibres també a la vegada. Molt bé. Doncs m'agradaria passar, potser no individualment a cada apartat, perquè n'heu comentat bastants, sinó que m'agradaria comentar els més importants de cadascú. Per exemple, amb tu, Pol, has comentat els videojocs. Bueno, sí, més que els videojocs en general, els videojocs de carreres, per si d'una manera, sim racing, així, jugo amb el volant i tot això, el Fórmula 1 en general, totes aquestes coses així, m'agrada. El temps passa ràpid i quan et dones compte ja, ostres, tu, sí he passat bastant de temps i m'ho passo molt bé. Perquè en aquest joc competeixes? Sí, he competit en alguna lliga. Bueno, de fet he guanyat una, he competit en 3 de les que tinc sentit apuntat, però bé, molt bé, l'experiència és molt bona, la competitivitat és màxima i al final és encara millor perquè tu et prepares per un objectiu. I hi ha gaire toxicitat que trobes? Bastant, Sobretot la gent, algun accident bastant polèmic i després els comentaris a una toxicitat sí que hi ha, bastant alta. Roser, comparteixes aquesta afició amb la Fórmula 1? Bueno, al principi gens, però ja el coneixia una mica el Pol i aquests últims 2 anys he començat a veure una mica de Fórmula 1 i sobretot com ella, a Fernando Alonso. A Fernando Alonso, Bueno, però amb el mateix joc d'en Pol hi jugues? O... No, a cap. Bueno, encara no. Encara no, encara no, a veure si el portes. Bueno, i heu parlat ara que els dos compartiu aquesta mateixa afició de la Fórmula 1 que heu portat. I en Roger ha dit que va fer fa 2 anys.
sí que en aquests 2 anys heu anat evolucionant i potser us heu fet més coneguts amb això. Vull dir, Bueno, sí, més o menys cap a 2019 era jo el que començava amb això, ell no li donava gaire a la Fórmula 1, per dir d'una manera, però com que jo jugava a carrera, li ensenyava coses, després ell aprofundia en el tema i al final, mira, s'ha aficionat, a que sí? Sí, una mica. sí, no? I heu comentat també en Fernando Alonso. És el vostre pilot preferit, el dels dos? O n'hi ha algun altre que sigui més important? No, s'ha de dir que sí, perquè quan està baix a les carreres són avorrides, però quan està dalt es passa ràpid, Sí, no? Jo igual, perquè coneixo poc, o sea, les últimes temporades de Fórmula 1 i m'agrada molt Fernando. Molt bé. I en canvi, cap a l'altra banda, i quin és el que menys us agrada? Menys us agrada, doncs, un enemic de l'Alonso, com no, Esteban Ocon de França, així, no és dels més estimats aquí. No? No. I allà a França ho pot ser? A França segurament que sí. Serà dels millors últimament, a França. Llavors, doncs, bastant estimat, segurament. Per tant, quines són, per exemple, les estadístiques potser de l'Alonso, com quantes victòries té o què s'espera que faci? A veure, actualment té 32 i s'està ressonant molt la 33, es veu en tots llocs, inclús en anuncis de tele últimament, perquè hi ha una mica de hype en la 33 i quan l'aconsegueixi serà un boom brutal a xarxes socials i a tot, però de moment té 32 i amb el cotxe que té potser es pot aconseguir l'any de 33. I s'ha estat a prop de la 33ena? Està tot a prop, 2 segons llocs i molts pòdiums aquesta temporada. Opines el mateix, Roser? Sí, a veure, aquest any té un cotxe molt potent i això està lluitant per, com a mínim, estar en pòdium en gairebé quasi tots les carreres i ho està intentant molt fort. I us agrada molt la Fórmula 1. Vosaltres voldríeu entrar en aquest món més tècnicament, és a dir, treballant-hi, o és només una afició, com heu dit? Jo treballant no, sí, jo soc més teòric que no pas enginyeria mecànica, així, no és del que més m'ha cridat l'atenció. Sí, jo també, o sigui, més cap a la teoria i no tant a la pràctica, d'estar tan al costat del cotxe, però sí a la teoria. Però el soroll es disfruta, això sí. Però ja es disfruta. Vale, doncs alguna cosa més que vulguis comentar, Alan? Bueno, en relació a això de si voldrien treballar, potser has parlat Pol, de l'enginyeria mecànica, però t'ho dic a tu perquè jugues a simuladors com a pilot. Tampoc és potser una cosa que t'interessi per potser tota la dedicació que comporta o sí? Si hagués sigut anys abans, potser t'ho dic, pues hagués entrat, jo que sé, li digués als meus pares, m'agrada el karting, anem a fer alguna cosa, i comences amb el rental cars, els que llogues, no? I després ja vas al teu propi kart i això, però has de començar des de molt petit. Per referència, els pilots solen començar sobre els 3-4 anys. Llavors, anem tard. Aneu tard, Molt bé, doncs potser després hi tornem en aquest tema de la Fórmula 1, però ara m'agradaria passar més individualment, és a dir, en Roser i després en Pol o viceversa. Per tant, sí, passem primer amb en Roser, no? Doncs m'agradaria preguntar que has parlat de la guitarra, que és un dels teus hobbies més preferits. On fas això de la guitarra? On la practiques? Doncs jo actualment la practico al Teatre Clave d'aquí a Tordera. La vaig començar més o menys quan començava sisè de primària i he seguit. És a dir, a sisè de primària, amb quants anys més o menys? Bueno, no sé, en 12 més o menys. Sí. Sí, diria que entres amb 11 i ja que compleixes els 12, 6è, no? Si no m'equivoco. Sí. No estic segur ara mateix. Jo tampoc, Sí, crec que sí, que són... 11, 12... Entre 11 i 12. Sí, Deixem-ho aquí. Sí. Deixem-ho aquí. Molt bé. I doncs llavors has estat practicant durant tots aquests anys. Has només practicat la guitarra o has tocat també altres instruments? Bueno, a més de la guitarra, aquests últims 2 anys també la guitarra elèctrica i també una mica del baix. Molt bé. I,
ha sigut difícil tots aquests anys? O, bueno, o com molta gent al principi ha sigut bastant difícil i ara ja ho portes més controlat? Bueno, al principi, clar que costa perquè és un món que no saps gairebé molt. Llavors, has de treballar amb intensitat per tal d'acostumar-te i, bueno, per aprendre a tocar un instrument principalment es basa en tenir molta constància, dedicar-li molt de temps i així aprendre a tocar-la. Vale. Llavors, tu, Pol, has comentat que res, d'això? No, jo res. Primer d'ESO, és que l'assignatura que sempre pitjor donava era música. La majoria de la gent treia excel·lent i jo estava notable i a un sufi, a música, primer d'ESO. Venia amb nivell molt baix. Bueno, doncs així, però sí que t'agrada, no, la música? O sigui, agradant la música, sí. Jo aprecio la música bona. A casa que jo no la faig. Ah, clar, això és un altre tema. Perquè tu, Roser, faries música? És a dir, la composaries? No estic molt segur, O sigui, m'agrada, però no sé. És a dir, no sabries o no ho voldries? Una mica de les dues, crec. Clar, perquè també hauries d'aprendre una mica de teoria musical, per exemple. Bueno, ja també al teatre vaig fer durant 6è i primer de l'ESO classes de música allà per aprendre, perquè has de saber llegir una partitura i coses així. Ah, molt bé. I un dubte que se m'ha quedat sobre els instruments que toques. Aprendre un instrument és molt de constància, com has dit, però el salt de la guitarra elèctrica potser o el baix, com va ser? Bueno, a mi m'agrada bastant el rock i llavors, a veure, passat de la guitarra a la guitarra elèctrica, ja l'ha tocat uns quants anys, doncs no és que sigui un gran salt, ja que saps més... Perquè les partitures més o menys és gairebé el mateix, com has de posar els dits i així, també és molt similar. Hi ha alguna diferència, no? Però és bastant igual. Bueno, clar, els dos són instruments, com has dit, similars. Sí, clar, sí, però també amb el baix, que normalment són de 4 cordes, doncs també és similar. Vale, doncs... I has dit que potser no sabries, o més ben dit no voldries composar, però en un futur a tu t'agradaria seguir amb el món de la música o faries una altra cosa? Professionalment no, perquè tinc altres interessos, com les matemàtiques o la física. És a dir, ho saps més o menys el què o...? No, però música estic clar que no. Vale. Molt bé. No el veurem al teatre. No el veurem al teatre. Bueno, fas concerts? Bueno, però són concerts d'estudiants cada trimestre que fan. Ah, vale. Bueno, doncs sí que el podem. Bueno, sí que el veurem, sí que el veurem. Potser sí que el Però en un futur potser no. O sigui, hem d'apreciar aquests moments, Això s'acaba. Bueno, Sí, potser el podrem portar un dia a casa a la vora del foc, que ens posi a tocar. Per què no, no? Estaria bé, no? Sí. Bueno. Llavors, doncs ara passem amb tu una altra vegada, Pol. I et vull preguntar, per exemple, aquesta samarreta. Sí, aquesta samarreta diu molt, Per què la portes? Bueno, com ja havia dit, l'afició dels cubs és una cosa que a mi sempre m'ha portat, però no sempre, perquè jo sempre tenia el cub que deia, mira, faig una cara, no? El típic que tu agafes el cub i igual, la gent que fa això és increïble, no? I un dia, si no recordo, al Nadal em van regalar un cub de la marca Rubik's, el típic que gira una mica així, rarillo, per dir d'una manera, i vaig dir, bueno, pues anem a fer-lo, per què no, no? Vaig obrir-lo, vaig fer vídeo de YouTube, que avui en dia és molt fàcil, avui en dia tothom pot resoldre, no? I vaig començar ja, amb el típic, després 2x2, si no m'equivoco, que era un petit també, més fàcil, però sempre es comença per al 3x3, no sé per què, encara que jo diria que és més oportú. I després ja 4x4 i vaig obrir a diferents tipus de cubs, de tot. I fa quants anys? A primer d'ESO com en Roser o...? Sí, diria que vaig començar a 6è de primer d'ESO, no, estiu cap a primer d'ESO, diria, més o menys. Ah, clar, llavors com era estiu també t'hi vas poder posar... Sí, no?
Sí, com ara mateix, que li estic donant el TDR dels cubs, doncs el mateix. Ah, fas un TDR de cubs? Sí, bueno, més que de cubs en si, és centrar-me en el 3x3 que he portat un aquí per ensenyar-ho una mica. Això, bueno, això em voldria parlar després, però a veure... Bueno, ho deixo aquí per ensenyar una mica el concepte. Sí, ensenya-lo una mica. Bueno, és un cub normal, ¿vale? L'únic que està una mica brillant, és l'únic. I el que va del TDR és que tu el memoritzes, si està desfet, memoritzes les peces, tapes i el fas. Bàsicament no passa d'allà. El que passa que és un procés bastant complicat, això sí. I bueno, doncs s'ha de dedicar temps. Sí, I sobre la resolució de cubs hi ha diferents mètodes. Per exemple, varies gaire el mètode de fer-ho memoritzant les peces, en com ho fas normal, en com vas aprendre? És que és tot un món diferent, perquè quan tu tens la visió, tu practiques i acabes baixant el temps. Aquí és aprèn algoritmes, aprèn l'esquema de lletres, adapta't a l'esquema, perquè cada peça és una lletra. Perquè és que, com a dada interessant, quan algú veu el cub, perquè el poso així perquè vegi la càmera, tu veus aquí 9 peces, no?, per 6, que són les cares del cub, que són 54. La gent sempre diu això, però és que la veritat és que són 20. I tu quedes amb 20 com? Perquè són les 8 puntes, que en aquesta coincidim tothom, que tenen 3 diferents rotacions, els 6 centres que no compten perquè sempre estan el mateix, i les 12 restes, que tenen dos rotacions. Llavors, a l'hora de memoritzar no és tan difícil, però a l'hora de memoritzar algoritmes són moltíssims. Clar, perquè potser algú que sàpiga menys, per dir-ho, les puntes, per exemple, les cantonades en un cub de Rubik, que hem dit que, tot i que tinguin 3 colors, per què es compta com a un? Es compta com a un perquè la seva posició bona és una. Que tingui 3 rotacions diferents, perquè no és el mateix que... No, clar, em refereixo a, per exemple, jo puc ajuntar aquest color taronja amb un vermell aquí dalt, per exemple? Seria possible? No és possible perquè és una peça fixa, aquí no canvia. És exorcisme. Sí. Això seria criminal. Clar, és que és el concepte aquest que l'has de tenir present. Per tant, una peça és una unitat junta que no es pot mai separar, per això es compta únic. Exactament. Clar, tu no comptes les cares com a objecte inamovible. Suposo que era això el que volies dir, no? Sí. L'Elai no t'havia entès. Bueno, sempre hi ha la mateixa combinació de colors, no?, en un cub. Sí. Llavors, si te'l canvien... Sí, aquest és el problema, perquè si jo me'l memoritzo amb la verda de davant i la blanca dalt, que és el meu esquema de lletres que estic aprenent, tu, en el temps que hi faig així, em poso aquí, em baixo això, i tu me'l fas així, s'ha acabat, Ja no només per la posició, sinó perquè no sé memoritzar-ho, però és totalment diferent. Si a mi me'l tapen, el dono així, jo el primer que faria seria fer així. I aquí ja començo a memoritzar. Llavors sí que és complicat en aquest punt. Ja recordo que abans has dit que quan vas començar a fer-ho, a practicar amb els cubs i a veure la funcionalitat i tal, has comentat els vídeos de YouTube. No sé si ho havia dit. Sí. Sí, ho he dit, no? Bueno, sí, havia començat a fer algun vídeo de YouTube, havia fet un tutorial de 2x2, un unboxing d'un cub així bastant important, però ara he parat bastant. Havia començat inclús a fer directes de Twitch, però he parat perquè no... robava molt de temps. I la pràctica, ara estic fent el TDR, em van recomanar que ho gravés tot, però no estic gravant les sessions de pràctica d'algoritmes de memorització, perquè jo veig que la productivitat a l'hora de memoritzar baixa una mica en directe. Hi ha distraccions, no estic tan còmode perquè haig de gravar una càmera aquí, llavors prefereixo sense fer-ho. I el tema aquest de l'streaming i dels vídeos de YouTube t'interessa o era només per ensenyar al món el que feies? A mi m'agradava perquè havia arribat un punt on gairebé tenia l'afiliat de Twitch, em quedava un seguidor però no vaig aconseguir-ho i ho vaig deixar en aquell moment, però vaig tornar a intentar-ho i ja no anava igual, s'havia perdut aquests 4 o 5 que sempre estaven als directes i al final ho acabes deixant per aquestes coses. Però m'interessava també perquè no només per fer el directe i mostrar a la gent el cub, sinó perquè també pagaven, no? Sí. També, tu estàs amb, jo sé que tenia 15, 16 anys quan vaig començar el vídeo, no sé, 15 posa-li, no? I vaig dir, ostres, pots guanyar diners amb això, però clar, és molt difícil pujar. I, bueno, què volia comentar jo? Bueno, si no ja me'n recordaré. Llavors, pots explicar més detalladament, ara que ja estem amb aquest tema del cub, quin tipus de cub és? És a dir, si té algun especial, en canvi, envers el de Rubik, per exemple.
Home, té bastants canvis, I un d'ells és el preu, és una mica més car. Vale. És una miqueta més car, anem a deixar-ho aquí. El que passa és que aquest té imants, a veure si puc demostrar ara. Quan jo estic aquí en un cub normal, això és que es mou sol perquè veieu, no sé si es veu aquí. Si jo giro una mica, automàticament, si jo dono així una mica, es posa sol. En canvi, en els altres tu has de fer la rotació completa i això ajuda molt. A part, és que aquí, en aquest tipus de cub, veus, aquí està l'efecte imant, ¿vale? Sí. Vaig aguantar-ho. El tall, que es diu, no? Que si tu fas així, automàticament s'alinea sol. Llavors això, a velocitat, canvia moltíssim. És un gran canvi. Sí, perquè hi ha diferents maneres de posar imants en un cub o són totes iguals? Bueno, hi ha diferents punts, més que maneres, són punts de posar-ho, perquè si tu es poses, ara mateix aquest és maglev, levitació magnètica per la traducció, que es posen dos imants oposats i el que fa és tenir menys fricció entre les capes, no? Aquestes capes d'aquí. Però després estan els imants de dins, que són els que alineen així que heu vist, no? I després estan els imants típics de tota la vida que estan en aquests punts d'aquí, no? En aquest punt d'aquí, que són els que asseguren que el gir no es passi, perquè per molt que alinei, si es passa de llarg no tenim res aquí, que són el que fa el tall. Però més o menys sí, seria això. Hi ha diferents punts. I aquest cub quins té, a part del maglev que ja has dit, té també els, per exemple, aquests que fan que no es passi? Els té tots. Els té tots. És que, si no m'equivoco, aquest va ser el cub que va sortir amb maglev dels primers i tenia els mateixos imants que un 4x4 imantat. Va ser el primer de tots. Per això té molts imants. Diria que tenia 108, si no m'equivoco. 108 imants. Sí. Està bastant complet. Alan, se't veu conegut amb el tema? Bueno, sí, jo també em vaig interessar durant una època en els cubs de Rubik, tot i que jo no tampoc em vaig centrar gaire en velocitat o així, només al final el sabia fer. I tinc també un cub de Rubik, però és molt més senzill que aquest, és també de la mateixa marca, però és més senzill, només té uns pocs imants a les cantonades perquè no el passis. I sí, però jo, clar, el feia amb el mètode principiant, excepte a l'inici, que començava amb un que es diu F2L, que és fas la primera capa i la capa del mig, per tant, per exemple, si comences, per exemple, en la cara blanca, en comptes de fer només aquesta cara, ja directament feies a la vegada aquesta cara i el que quedaria al mig, no? Per tant, només ja quedava la capa de dalt per resoldre. Però, tot i així, no vaig aconseguir gaires bons temps perquè tampoc em vaig dedicar gaire temps a memoritzar noves maneres o a practicar en general la meva velocitat. Sí, és que... Bueno, jo vaig tenir, de fet, el teu cub el vaig tenir perquè era el millor del moment. Quan era el millor del moment i tenia poquets imants. I, a veure, jo penso, quan vaig agafar aquest cub vaig dir, ostres, això és una brutalitat de cub, no? Ara agafo aquest, i això és un altre planeta, és com avança la cosa. I ell té raó amb el dels mètodes, que si tu no ho practiques com a tal, per molt que t'aprenguis, si no practiques, aquesta fluidesa no la tens. Llavors, és el que diu ell, si no et poses a full, pues no dona per baixar temps. I, bueno, Roser, que et veiem aquí una mica sol, bueno, més que sol, que t'hem deixat una mica de banda. En Pol et va portar a la Fórmula 1, però t'hi ha portat en els cubs? De moment no, i no crec que ho faci, o sigui... Jo l'única experiència que he tingut amb un cub de Rubik va ser més o menys quan tenia 9 o 10 anys i era un cub 3x3 una mica més gran, però no el vaig resoldre i el vaig deixar ja oblidat. Et vas frustrar? Frustrar tampoc, era més que no sabia ben bé com fer-ho i no em vaig interessar. I llavors, no, no t'hi vols dedicar ni una mica. No crec. Jo li vaig dir, si vols t'ensenyo, li vaig dir, i em va dir, no m'agrada gaire, i es va quedar allà. Sí. Quedi clar que s'ha intentat. S'ha intentat. Queda constància. I bueno, jo conec que hi ha classes, a primària sobretot, que a sisè, crec, que els fan portar cubs de Rubik. Hi ha classes que els diuen, porteu cubs de Rubik, i a vegades els veig fer el pati, i allà intentant-los fer, i dic, mira. Aquell ha sigut el meu moment, Perquè a la meva escola no havíem portat els cubs, però tampoc en aquell moment no ho sabia fer. Potser m'hagués motivat encara abans. O potser no, potser l'hagués vist i hagués dit, això no.
Que palo, no? Potser hagués portat a que no comencessis mai a Sí, és això. interessar-te. Bueno, Sí, bueno. Mai sabrem. de fet estic en algun grup de Rubik, així com una comunitat o així, perquè m'entengueu, i hi ha gent que es fa voluntària a unes escoles a fer tallers. Ah, mira. Sí, i em van passar una foto d'un taller que feien en una escola. I, bueno, jo hauria de preguntar-te si tu et consideres speedcuber. Jo diria que sí, perquè estic, diguéssim, en uns temps que ja es considera bastant ràpid. Per així dir-ho d'una manera, bastant ràpid, perquè la diferència entre el punt que estic jo i la gent que està en els rècords és una diferència de temps molt baixa, però que és una diferència molt gran a la vegada. És molt baixa respecte al temps, però és un concepte de millora molt gran. És molt avançat. Molt avançat. Per exemple, jo aquí tinc mitja, anem a dir mitja perquè els temps sols no compten molt, tinc mitja de 13, si no m'equivoco, i el rècord de món la tenc 4. I tu dius, què ha passat? Si estic fent gairebé el mateix. Doncs no, perquè ell té més pràctica, més adaptació. Competeixes? Igual que en la Fórmula 1? No he competit encara, però m'he apuntat a una competició aquest juliol. O sigui, aniré per primera vegada i aprofunditzaré en TDR per competir en la categoria sense mirar. És a dir, que potser faràs entrevistes a algú? Probablement. A veure. I com t'estàs preparant per la competició? O t'estàs preparant d'alguna manera? O senzillament és resoldre moltes vegades de normal i ja està? Bueno, m'estic preparant més en el TDR perquè és el que importa fer com un bloc, el TDR, així, però també el 3x3 és pràctica, intentar memoritzar algoritmes que tens fluixets o que no saps, i pràctica, és anar integrant el que no saps a les teves resolucions i practicant. Arriba un punt que ja surt sol i es nota una miqueta la gràfica de la baixada. Tu obres el programa, la gràfica, veus que baixa i dius, anda, mira, hem baixat una mica. I això motiva una mica per la competició. Però sí, és això, l'entrenament és fer i fer i fer. Molt bé. Vale, doncs si no hi ha res més a dir, no? No. Doncs tornarem a en Roser i, bueno, has portat algun objecte que vulguis ressaltar? Sí, bueno, he portat alguns, espera que vaig a per ell. Sí, això. Perquè, per exemple, en Pol ha portat el cub de Rubik, la samarreta, Sí, la samarreta. i ara veurem el que has volgut ressaltar. Bueno, jo he portat principalment dues coses. Primer, això és una pedalera de guitarra elèctrica i bueno, la tinc des de fa més o menys un any i, bueno, i aquí hi ha alguns adaptadors i tal. I després també he portat el que és com una pua que bueno, normalment la utilitzo per guitarra elèctrica i tal. Aquesta pua és de mida estàndard o és una mica més petita? No estic segur perquè quan la vaig comprar va ser quan comprava l'elèctrica i vaig fer un pack que eren com de 10 o 15 pues i les vaig comprar i ja està, perquè eren barates. Llavors, el pedal de guitarra, per què serveix exactament? Bueno, exactament tampoc us ho hauria d'explicar molt bé, però té com diferents, per així dir-ho, tons de la guitarra, com sona. També crec que li pots posar un metrònom, també pots afinar i això. I pots gravar amb el pedal? És a dir, pots analitzar el que emets i després ho pots portar per editar-ho? O sigui, crec que sí que es pot connectar amb algun portàtil i crec, no estic segur, però no sé si n'hi ha per gravar, però això. És a dir, que jo, per exemple, si vull portar un piano, el gravo i després el puc portar a l'ordinador? Sí, com... És a dir, jo connecto amb un piano amb un port que es pugui connectar i en lloc de que sigui una guitarra, que sigui un piano. No sé si funcionarà. Ah, bon. Bueno, el típic programa MIDI, no? Sí, això. Has treballat en algun programa MIDI d'aquests? O no? Uns 5 minuts més o menys, ja està. Bueno, ja estic que no t'interessava gaire, no? El tema?
No. Molt bé. Doncs... Vaja. No? Vale. Doncs m'agradaria tornar una mica amb el tema de la Fórmula 1. I és per preguntar-vos si heu anat a alguna competició cara a cara, per així dir-ho, que estigueu presents en allà. Si m'ha anat a una cursa o alguna cosa? Sí. No, cursa no. A veure, estaria bé, però el que passa que també el preu és elevat. Sí que és veritat que, depèn d'on et posis, no veus res. Perquè si et poses en alguna curva o alguna així, no veus res. Jo cursa no, però sí que he anat, no sé si 3 o 4 vegades a Montmeló, en cotxe pel circuit a dins. Estava bé. Estava bé. Estava interessant, no? Sí. Ella trepitja un meló i jo no. I això és el que va començar amb la Fórmula 1. O sea, però cotxes normals tampoc, però no són de Fórmula 1, clar, eren cotxes que anaven a altes velocitats, però tampoc... Però anaves també no anaves a aquelles velocitats? No, clar, no. Curva 300 per hora. Un novell. I bueno, quin és el circuit que més us agrada a Montmeló? O sigui, és una bona pregunta. Ara, jo soc l'únic que sé, és l'únic que sé el nom, així que sí. Sí, no? Els altres no sé com s'anomenen ni res. Però no hi ha, per exemple, algun circuit que diguis o en aquest circuit sempre són molt interessants les carreres. Sé que hi ha el contrari, però crec que ara potser m'equivoco, però pot ser que sigui Mònaco, Efectivament. que sí, que és com molt estret i no... Sí, poc adelantament, no es pot passar pràcticament, no acaben dos. Però sí que és veritat que sempre s'ha dit que qui guanya el Mònaco és qui guanya el Mundial. No sempre s'ha complit, però és la més difícil, no pots fer ni un sol error, i llavors és la més icònica. Si jo tingués que dir una que sigués la que m'agradés i una que m'agradés córrer en el joc, com a espectacle m'agrada Spa a Bèlgica, que és un icònic 24 hores d'alemans, tot això, i a mi m'agrada córrer a Singapur. No sé si sabeu quina és, més o menys, o l'heu vist. No. No. Vale. És com un Mònaco, estret, una mica més ample, però segueix sent estret i urbà, però més ràpid. O sigui, es passen a 200 i pico allà i estan al mur al costat. Llavors és interessant, frenada forta. M'ho passo bé, jo. No els veig molt convençuts, però m'ho passo bé. I tens algun preferit tu, Roger? O no... És això, l'únic que coneixo com a tal, així una mica, és Montmeló, els altres... Val. Sí, jo diria el mateix, la veritat. Jo tampoc coneixo ni Montmeló. No riu. Anem bé de nivell. L'únic que coneix més tècnicament al món ets tu, I, bueno, abans també al principi hem comentat una mica els temes dels altres hobbies que teníeu. Per exemple, Roger has comentat els llibres. Quin és el que més t'ha impactat? Bueno, jo com a tal, a totes les coses que m'agraden, ja sigui llibres o música, no tinc cap preferit ni cap així. Potser de llibres sí que podria ressaltar La illa del tresor, de Robert Louis Stevenson, que em va agradar bastant perquè m'interessa el món dels pirates i del mar i així. Però res més. No, cap preferit, no? Bueno, avui dia has dit aquest. Sí. Molt bé. I tu, Pol? Jo també he llegit bastants llibres, perquè jo sempre havia llegit molt i ara he agafat la costum de llegir abans d'anar a dormir, una mitja hora o així, i llavors he anat llegint bastant. Sí que és veritat que quan era més petit, per dir d'una manera, jo llegia més col·lecció de futbolíssims, llibres més infantils, per dir d'una manera, no? Fins que ja vaig fer el salt primer, segon d'ESO, Jocs de la Fam, més o menys així, que va ser un dels meus preferits, no? I ara tinc per llegir dos pendents de Ken Follett, el de, no sé com es diu, sí, Los Pilares de la Tierra, que diuen que és molt complet, és un llibre bastant contundent, però encara el tinc pendent perquè necessito una mica de temps, i diria que un que m'està agradant molt ara mateix es diu 13, més o menys, que va sobre el que el culpable és part del jurat, més o menys, per explicar-ho d'una manera, està infiltrat dins del jurat, llavors està dins, pràcticament ho sap tot. I és la mentalitat del personatge, que té una mentalitat de psicòpata pràcticament, perquè està amb doble personalitat, però té una intel·ligència molt gran, llavors tu dius, ostres,
Sí que sorprèn aquest llibre. Però jo, per contrastar amb ell que ha dit històries de pirates, no? Havies dit, més o menys? Sí, ha dit. Bueno, però jo, Bueno, per exemple, pirates. aquella la vaig llegir... Aquell llibre el vaig llegir, crec que fa 4 anys. Sí. Bueno, pues, al contrari, que jo no he llegit mai cap de pirates, no m'ha cridat l'atenció. Jo més de crims i coses d'aquestes. De misteri. Sí. Per destacar un gènere, cadascú potser el més predominant. Misteri, per així dir d'una manera. Jo més... Bueno, també una mica misteri, però potser el que més suspensa. Bueno, potser entren al mateix món, quasi, no? Sí, normalment... Bastant semblant, bastant semblant. Sí. Normalment, quan hi ha una, sol haver-hi de l'altra, normalment. Bueno, i de por algun també, També. També, per It. El llibre d'It dona por al llibre, El llibre dona por. L'has llegit, també? Jo l'he llegit. Tu també? No. Ah, has dit també. No, doncs és bastant complet i quan llegeixes les descripcions i et fiques a dins, ostres, tu. Ja hi ha dies que veia el llibre i deia, ostres, que no es mogui, I en canvi les pel·lis les has vist? L'Esperi no l'has vist. Cap de les dues? Cap de les dues. Bueno, cap de les tres, perquè també hi ha... O de les quatre, perquè també hi ha... Bueno, cap pel·li. Cap pel·li. Llavors, no t'interessaria veure per potser analitzar el contrast? Sí, però com que solen dir que el llibre és 10 vegades millor que la pel·li, doncs tampoc em vull decepcionar. I no és una pel·li que es pugui veure molt, així perquè potser trauma una mica, Si el llibre ja... Ja fa por. El llibre ja fa por. Llavors la pel·li no m'ho he d'imaginar, perquè solen aprofundir més. Bueno, has dit això de que potser les pel·lis solen defraudar més que els llibres. Hi ha algun altre cas que coneixeu? Bueno, a mi... A veure, tampoc és que defraudi moltíssim, però sí que em sembla potser molt accelerada o posant potser els focus o dramatitzant coses molt poc reals les de Harry Potter. A veure, jo tampoc sé gaire ni de pel·lícules ni de llibres, però sí que les de Harry Potter em sembla a vegades que és tot... A les pel·lícules ho tiren més tot a lo pel·liculero, però a vegades sense respectar gaire el llibre. Ja. Sobretot coneixent potser el més famós és el de Dumbledore Said Quietly, que és un tros en el llibre, jo crec que ens va sobtar a tots. En el Calze de Foc, quan surt el nom de Harry, quan en teoria no podia sortir perquè no podia estar dintre, després ve en Dumbledore i li diu, en el llibre posa, en Dumbledore li va preguntar a Harry tranquil·lament si havia posat el seu nom en el calze, i això ho va dir tranquil·lament, fent èmfasi, i en la pel·lícula surt en Dumbledore estampant a Harry contra la paret preguntant-li a crits, i Tranquil·lament. aquest és, a veure, potser és això, tirat tota la pel·lículero, però aquesta és potser la més famosa, sobretot de Harry Potter, que jo sàpiga, que he vist moltes referències a Dumbledore Said Quietly en diferents ocasions. És que el problema... Potser coincidiria amb tu, però és que no he llegit ni un sol llibre de Harry Potter ni cap pel·li. Jo igual no he vist ni res, cap cosa. No m'ha cridat mai l'atenció, Va. Però sí que algun cas així és que no pots resumir en 2 hores una cosa que t'has llegit Clar. tu en, jo què sé, 10 dies. Bé, depèn quin mes, clar, és molt complicat de resumir, però des del meu punt de vista, clar, jo no sé de pel·lícules, no soc director al final, però potser es va posar èmfasi en coses que no eren tan importants o en coses que no estan ni al llibre i es posen perquè potser queda més interessant la pel·lícula. Però bueno, al final jo no... Sí, tampoc soc crític de cine, la intenció és vendre més, ja està. bàsicament. Sí, no? Bueno. I Roser, no n'hi ha cap que sàpigues o que puguis dir? De pel·lícula? O de què? Sí, d'aquestes que potser t'hagi defraudat envers el llibre. És que jo com a tal ni miro pel·lícules, ni miro la tele, no miro res. T'agraden més els llibres. Sí. Deixa... Molt bé. Doncs ja per finalitzar, si no hi ha cap altra cosa a dir... No? No. Vale. Doncs ja per finalitzar, ens agradaria preguntar-vos els dos que si teníeu alguna pregunta per nosaltres.
alguna cosa que volguéssiu ressaltar del programa? Bueno, jo sí, perquè o sigui, sé que heu fet el programa aquest, tu tenies aquesta oportunitat, l'Alan també li interessava això, però vull saber el motiu darrere el programa així i l'altra freqüència... Com és o sigui, per què és així i no d'una altra manera? Sí, exactament, per què és aquest format i escolliu tot. aquest format i no un altre, o jo què sé. Val, com ho responem? Com puguem. Va, jo començaré amb el nom. A mi em fa il·lusió dir per què va sortir aquest nom. Aquest nom va sortir perquè ja teníem decidit com havia de ser la dinàmica del programa i ara havíem de donar un nom. Quin nom li donem? Vam estar pensant, no ho sabíem. Vam estar una bona estona. I al cap d'estar, no me'n recordo quant de temps, però al final, al cap d'estar bastant de temps, dies inclús, crec, al final va ser ChatGPT, digue'm 500 noms de programes, anar mirant. No, 500 no, però... Bueno, al final, perquè ho vas mirar, va ser un cop va sortir tu, però jo sí. Ah. Jo sí que li vas donar 500. Ah, no. I tinc unes llistes aquí de 50, crec, encara. I l'altra freqüència ens va agradar. Bueno, completa molt, no, amb el programa, ara que m'ha fet aquesta entrevista així, aquestes preguntes més dinàmiques i això, altra freqüència. Normalment la ràdio, que diguéssim, per fer la broma així, a més les freqüències, no?, que normalment són notícies, tertúlies, esports, no?, i ara això és un programa més per joves, no?, per lo que m'heu dit. Llavors, altra freqüència, una freqüència pels joves, doncs està molt complet, des del meu punt de vista. Sí, ho vam decidir pràcticament així. Llavors també heu preguntat per què aquest format. Sí. Aquest format de podcast. Bueno, doncs ho vam decidir així perquè vam estar parlant amb el director i els dos vam coincidir que potser un programa així que no sigués tan en directe, que sigués més que es pogués escoltar en qualsevol moment, doncs seria més oportú i per tant després de també gravar-ho en vídeo, que també és un bon format per poder comunicar més, també ho vam decidir així per, com he dit, per poder retransmetre més. Sí, que és que avui en dia tanta gent no escolta la ràdio, per dir-ho d'una manera. Sí l'escolta, però està més tot a xarxes socials, la gent a Spotify, cada cop més usuaris, YouTube també, o sigui, tot va cap allà. Sí, en aquest món ara ens hem acostumat, jo què sé, si estem en el mòbil, també a la vegada estem escoltant un podcast o mirant alguna sèrie, sí, fent multitasca. Sí, pràcticament és per això el que ho vam fer, com heu dit. Jo ho posaria, el programa, Sí. Bueno, tu i potser més gent, Esperem que sí, no? Esperem, perquè si no... Esperem que tots els que estiguin escoltant això vulguin els següents també. I l'any que ve a Andorra, no? I l'any que ve a Andorra, tots. Suïssa. 10 comptes de banc allà. Hombre. I bueno, doncs res més. Moltes gràcies per haver vingut. Ens ha encantat que poguéssiu venir, que diguéssiu al final que sí, després d'una mica de neguit. Bueno, però ho va posar més difícil el Pol, No, vaig posar perquè em va coincidir la setmana. Si no, hagués vingut. Jo vaig dir des del primer moment que sí. Amb què et va coincidir la setmana? Amb les vacances. Val. Vale. Però bueno, al final hem pogut, Sí, per tant, sí. ja està. Ja està fet. Ara ja està. Ja està gravat, ja està... Sí, ja està tot. I doncs despedim el programa i fins la setmana vinent.